Quan va arribar, diguéssim, el primer turista, a la Cerdanya hi va anar amb burro. Clar. Va anar amb burro. Era el Salvador Andreu, el que després es va fer famós com el doctor Andreu per les pastilles del doctor Andreu per la gola. Quan era jove, amb el seu pare notari, li va recomanar al metge que anés a Font-romeu per curar-se l'asma. Va veure aquell lloc i li va encantar. Li va agradar tant que ja una vegada casat, ja més gran, va comprar terrenys, tots els terrenys que envoltaven el llac de Puigcerdà. I allà es va fer la seva primera casa, amb un estil clàssic, que va ser com un exemple per a les famílies que venien darrere, perquè ell li recomanava a tothom que hi anessin. Passaven allà els estius, que eren 3 mesos, s'instal·laven allà. Clar, a la fresca, no? Arribaven a Ripoll amb tren, i de Ripoll a la Cerdanya anaven amb diligència. Trigaven 2 o 3 dies en arribar. S'instal·laven tots amb les seves filles que tocaven instruments i inclús l'Enric Granados anava a donar-los classe.